La residència Santa Susanna de Caldes ja no té cap cas de coronavirus. Així ho revelen les PCRs fetes per Open Arms aquest dimecres. Els testos s'han fet als 22 residents que havien sortit positius en les proves que els van fer l'abril, així com a altres residents que, tot i haver donat negatiu aleshores, havien estat en contacte amb algun positiu. Superar aquesta situació i veure que tots els residents ja estan lliures de virus i que si tot va bé, doncs ara hem de vigilar molt perquè no tornem a tenir cap més contagi, però si més no, podem restaurar ja la calma i podem també reduir exigències a dintre de les plantes i fer una miqueta més còmoda la vida dels residents, que és el que realment ens feia molta il·lusió. Des de l'inici de la crisi a la residència s'han registrat 26 casos de Covid-19 i 4 defuncions de persones amb diagnòstic positiu. Al centre hi va haver 16 persones més que van morir amb símptomes, però sense haver pogut fer els testos. Després de confirmar-se que Santa Susanna és un espai verd, la Fundació continua aplicant mesures de seguretat i prevenció. Una de les altres fundacions de l'entitat, la sociosanitària, continua tenint casos derivats dels hospitals. La setmana passada es feia pública la dada que l'afectació econòmica de la crisi sanitària al centre és de 45.000 euros mensuals. L'Ajuntament va anunciar aquest dijous que ajudarà la Fundació amb uns 18.000 euros anuals per afrontar les conseqüències de la crisi. Poder fer un conveni amb la Fundació Santa Susanna, amb la Fundació d'Acollida, amb la part residencial, perquè tenim altres convenis concertats amb la Fundació Patrimonial, per qüestions a nivell d'acció social. En aquest cas seria exclusivament per la Fundació d'Acollida, a la part assistencial. Les tres fundacions que conformen Santa Susanna tenen en conjunt 200 treballadors.